En aquest vídeo ens centrarem en els drets morals, que són els drets personals de l'autor de caràcter intransferible i irrenunciable. Tenim primer el dret de paternitat, segons el qual l'autor té dret a ser reconegut com a tal i d'acord amb la forma que triï. Així, si faig passar com a creació meva un fragment de Romeu i Julieta, estic vulnerant el dret de paternitat i incorrent en un delicte de plagi. També ens podem trobar amb obres que no demanen reconeixement de l'autoria, la qual cosa és freqüent en repositoris internacionals d'imatges, perquè en altres legislacions els drets morals són renunciables. Però com hem comentat abans, a la legislació espanyola són irrenunciables i, per tant, estem obligats a citar sempre. El segon és el dret a la integritat de l'obra, que aquesta no es modifiqui en perjudici dels interessos de l'autor. És un dret adreçat a mantenir la concepció i la unitat creativa que l'autor va tenir de la seva obra i, per exemple, protegeix l'autor d'una eventual vulneració en l'edició de l'obra. Per la nostra part, per respectar aquest dret, hem d'intentar reproduir les imatges senceres i, en el cas del text, indicar d'alguna manera que estem reproduint un fragment. Aquests dos drets no tenen límit temporal. S'han de respectar sempre. L'autor també pot decidir si divulga o no la seva obra. En cas de divulgar-la, té dret a decidir quan i en quina forma i si ho fa amb el seu nom, sota pseudònim o de manera anònima. El dret de divulgació dura tota la vida de l'autor més 70 anys després de la seva mort. Finalment, arribem als tres darrers drets morals, el dret d'accés, modificació i retirada, que duren tota la vida de l'autor. L'autor pot accedir a un exemplar únic o rar de l'obra, quan es trobi en poder d'un altre, per tal de poder exercir el dret de divulgació o qualsevol altre dret que li correspongui. L'autor també té dret a modificar l'obra, fins i tot quan ja no és de la seva propietat, respectant els drets adquirits per altres i les exigències de protecció de béns d'interès cultural. Per exemple, un autor pot introduir canvis en la seva obra sempre que respecti els drets que l'editorial que li ha publicat el llibre hagi pogut adquirir. Finalment, l'autor pot retirar l'obra per canvi de les seves conviccions intel·lectuals o morals, sempre respectant els drets adquirits per altres. Així, un autor podria demanar la retirada d'un llibre del mercat, prèvia indemnització de danys i perjudicis a l'editorial.